Com cada dilluns amb el Jordi Montalvo. Jordi, què tal? Bona tarda. Què tal? Bona tarda. Vinga, va, comencem com sempre amb les classificacions. Som-hi, jornada 7 de la segona B, també a la tercera. Tenim canvi de líder altre cop en aquest grup 3 de la segona divisió B. Ara mateix qui ocupa aquesta primera plaça és el Nàstic. Això sí, cap dels tres equips de la part alta ha aconseguit guanyar el partit d'aquesta jornada. Això ho han aprofitat el Llagostera i l'Espanyol B, que sí que han fet la feina per situar-se en aquest quadruple empat que veieu amb 10 punts a la zona baixa. Molts equips han descansat aquesta jornada. Destaquem, això sí, que el Barça B, el filial blaugrana, suma només 7 punts en 7 jornades i és avantpenúltim. Som-hi cap a la tercera divisió i tenim el subgrup A, un nou líder destacat com és l'Europa, que encara no coneix la derrota, nova victòria, li prenen aquesta primera plaça al Terrassa, que va perdre amb el Vilafranca, bon paper del Sant Feliuenc, per exemple, que s'enfila també en aquesta zona mitjana, i a la part baixa hi tenim encara encastada aquesta monta amb només un punt. A l'altre subgrup tenim uns dels equips revelació d'aquesta lliga, que és el Cerdanyola, que suma també aquests 17 punts en 7 jornades. Bona jornada també pel Peralada, el Granollers, que s'enganxa també amb la victòria en aquesta zona alta de la classificació, i per baix el Sants, que encara no ha guanyat. Anem ja amb els valors. Aquesta setmana l'equip que puja és l'Europa. Sí, van aconseguir una victòria treballada, el nou Sardenya, amb molt bon futbol. Al meu entendre és el millor equip de la tercera en quant a pràctica de futbol ofensius, a més amb una proposta que costa molt trobar en aquestes categories. Aquest era el primer gol del partit, obra d'un jugador del planter, que ja n'ha fet dos aquesta temporada, d'Arnau Vilamitjana. Aquí tenim la repetició. L'assistència va ser de David Jiménez, i David Jiménez, precisament, després va ser l'autor del segon gol del partit, amb una altra rematada de cap, molt ben col·locada. En aquest cas, la centrada la feia Gerard Nolla, que precisament Gerard Nolla serà l'autor del tercer gol que va fer l'Europa ja a la segona meitat, amb assistència de Vilamitjana. Per tant, se les anaven donant entre els tres de dalt. Molt bona rematada de Gerard Nolla, directe al fons de l'escaire. Partit sentenciat al minut 55. El Castelldefels només va tenir temps de fer el golet de l'honor ja a les acaballes del partit amb aquesta bona acció. És Kevin Díaz qui provocarà aquest penal, fa la centrada cap endarrere, escombren completament els dos centrals de l'Europa, el davanter del Castelldefels, i Fabregat va fer el 3-1. L'Europa és l'equip que puja. Tenim dos equips que es mantenen, que són el Nàstic i el Lleida. En un dels grans duels catalans de la segona B s'enfrontava en el camp de Lleida i el partit no va decepcionar, o si més no, els últims 30 minuts, perquè a la primera part no va haver-hi gols, però compte. Això sol passar. És el gol de l'ex, Joan Oriol, lateral esquerre, ex del Lleida, dues temporades amb l'equip de la terra ferma, s'inventa aquesta canonada des de molt lluny. Això era el minut 54. El mateix Joan Oriol, amb tota la banda, amb tota el carril, té temps per pensar, envia aquesta canonada. Faltaven 10 minuts quan el Nàstic, els de Saligrat, se situaven amb aquest 0-2. Doncs bé, no diguis blat fins que no és el saqui ben lligat, perquè el Lleida va aconseguir empatar. Primer, amb l'1-2, obra de Joanet, amb aquesta, podem dir-ho, badada del porter Grana, i a les acaballes del partit, com solem veure en aquestes accions, pilota penjada a l'àrea, i ara jo crec que podem estar d'acord en que aquest penal és una miqueta rigorós. És un penaltet, que podríem dir, a la repetició es veu millor. Arriba un pèl tard, però el jugador potser hi posa una mica més de paga formatge. Les coses van acabar amb aquest gol, obra de Raúl González, al minut 90, i empat a 2. Hem vist penals més clars al llarg de la història del futbol. L'equip que baixa és la Pobla de Mafumet. Mala jornada pels tarragonins. A més, tenien a tocar la victòria. Rebien un equip com el Valls, que no havia guanyat cap partit i que només portava 3 gols. A més, el guió del partit va ser que la Pobla es va posar per davant amb un 2-0, amb dos gols de Jordi Oribe, el primer al minut 4, i el segon també amb un partit en què es van veure molts penals. Aquí, això sí, una miqueta més clars. Com dèiem, Jordi Oribe va fer aquest 2-0, minut 22, però el Valls va aconseguir fer 4 gols per remuntar. Ho hem dit, només en portava 3 en 6 jornades, doncs en un partit en va fer més que en tota la Lliga. Aquest era encara la primera meitat. Albert Plana retallava distàncies i ja la segona meitat, amb dos penals, van aconseguir capgirar aquest marcador. Al minut 48, Francesc Martínez feia el 2-2 i creia en l'equip necessitat de punts per esvair la zona baixa, i en aquesta acció arribaria altre cop una pena màxima. L'encarregat seria Aleix Ruiz, i ja a les acaballes del partit, Sergi Gómez, amb la Pobla intentant fer algun gol per empatar el partit, va aconseguir el 2-4 definitiu amb aquest bon contracop.
Anem ja amb el millor gol de la jornada, que és el va fer aquest jugador del Llagostera. Un autèntic golaç. Podem dir que ha tingut la seva setmana d'or Sergio Cortés, perquè va ser l'autor del gol que va donar el primer títol en la història del Llagostera el dimecres passat, la Copa Federacions, i ahir va fer aquesta autèntica obra d'art, amb una volea amb la dreta directa al fons de l'escaire de la porteria del Barça B, minut 60. Karabić la toca, però no pot evitar que la pilota vagi a dintre. Molt difícil amb aquesta assistència de Genar i Sergio Cortés, el jugador vallesà que ha fet les delícies aquesta setmana de l'equip d'Oriol Alzina. En aquestes categories tenim molt bons porters. Avui destaquem els porters del Llagostera i de la Grama. Exacte. Comencem pel primer, per Dani Guiseris, que va fer aturades molt bones davant el Sant Andreu. El Sant Andreu va perdre per 2-0. Aquesta, la primera, una rematada acrobàtica de Cucu. La intervenció del porter, jove porter, per cert, 19 anyets, nascut el 2001. I, a més, també va treure aquesta bona pilota amb un xut de Ton Alcover. Per tant, Dani Guiseris, providencial de la joventut. Passem a la veterania. Aquesta acció s'ha fet viral a les xarxes. L'àrbitre del partit entre el Barça i el Llagostera va assenyalar penal per aquestes mans claríssimament fora de l'àrea, sí, d'Aimar Moratalla. I què va passar? Que Jandro Orellana va topar amb un inconmensurable Marcos Pérez, que també va aturar un penal en la final del dimecres. Doncs ahir també durant aquests 3 punts. Els pericos tenen planter important, Àngel? I la prova és que moltes setmanes en el nostre MVP, o sigui, el millor jugador del cap de setmana, i posem doncs un jugador al planter de l'Espanyol, no? Sí, aquesta setmana és pel seu pichichi, pel colombià Juan Camilo Becerra, l'home gol, gol importantíssim davant el Cornellà. Bon triomf de l'Espanyol B. Deien les dades que el Cornellà mai ha guanyat, i mai ho ha fet encara, a la ciutat esportiva d'Ani Harkey, i aquesta setmana doncs volem destacar aquest gol, podem dir també amb una mica de poesia romàntica, que el fa amb l'escut, amb aquesta rematada acrobàtica, un Espanyol B que va patir una miqueta al final, el Cornellà és un equipàs, però els 3 punts es van quedar a casa. El jugador revelació, aquest del Vilafranca. David López, ho hem comentat a l'inici, s'enfrontaven a Vilafranca i Terrassa en un dels duels del voltatge d'aquesta jornada. Doncs bé, David López, l'ex migcampista de l'Horta, va aconseguir la primera diana del partit. S'ho fa ell tot sol, ell fa la pressió, ell recupera la bola, defineix molt bé davant la sortida d'Ortega, un Terrassa que no havia perdut cap partit, era l'equip que menys gols encaixava, i va acabar encaixant també el segon, ja la segona part, amb una bona rematada també de l'equip que entrena Ivan Moreno. El gol el va fer Pol Via després d'aquesta jugada per banda dreta. Avui la dada és un 4. Les 4 derrotes que sumen de manera consecutiva tant la Monta com l'Igualada. Començarem per l'equip de Nou Barris, que rebia la visita del Manresa, un equip de la zona mitja, i que va servir, això sí, per veure el primer gol d'aquest home, d'un home que coneix molt bé l'Àngel, com és Sergio García, un altre que s'ho fa tot sol. Ell provoca el penal, ell el pica, molt ben picat, a l'arrel del pal. Diuen que quan toca aquest pal que hi ha al darrere de la xarxa és impossible d'aturar pel porter, però el Manresa va aconseguir empatar encara en la primera meitat amb aquesta bona rematada, molt difícil d'aturar per Segovia. És Àlex Sánchez qui fa aquest gol, i a les acaballes del partit un jugador, Noah, que havia fallat un penal, es va refer amb el gol de la victòria. Per tant, la Monta encara no ha pogut regalar cap victòria a la seva afició, i l'Igualada també passa per un moment complicat després de la seva visita a les Grasses. Aquesta setmana van perdre per 2-0 gràcies a aquestes dianes, la primera de Dani Peña i la segona del capità Jonathan Collado, amb una bona rematada d'oportunitat llançant-se en planxa, que se't deixava el 2-0 definitiu. Avui tenim dues imatges. La primera és una imatge del Sant Feliuenc, que és una mena d'homenatge als orígens, no? Exacte, sí. És la fotografia inicial d'aquest partit. La podem veure, típica foto que es fan els jugadors abans de començar un duel, i ja ho podeu intuir. És una foto un pèl estranya, perquè la postura dels jugadors no és molt normal. Això tenia un motiu, i és, com bé has dit, Pitu, retre homenatge a la primera fotografia d'una alineació en un partit del Sant Feliuenc per commemorar els 115 anys d'història. La imatge és boníssima, es van situar igual que els seus predecessors, el club ho va publicar a les xarxes, i des d'aquí també volem felicitar el Sant Feliuenc per aquests 115 anys d'història. L'altra imatge doncs és la de 3 exjugadors del Barça que ara estan a tercera divisió. Sí, de Sergio García, de Joan Verdú i de Víctor Valdés. Comencem per Sergio García. Fixeu-vos en com feia ja l'arenga a l'inici del partit al vestidor. Tranquilo, no pasa nada, te va a llegar el gol, y la cabeza fría, que si nos calentamos, luego no pegamos ni 2 pasos. Eso va, tranquilidad, que va a llegar, chavales, va. Vamos, vamos, vamos.
demanant una miqueta de cap fred, de tranquil·litat, que si no després sabem que ens pugen les pulsacions i no estem com hem d'estar. Bé, Sergio García no va tenir el seu millor partit, podem dir, ho explicarem per què. Ho he vist ja abans que feia el gol. Aquestes són imatges també de Verdú, que per cert debutava aquesta setmana i ja va tastar una miqueta el pa que es dona a la tercera divisió. I un Sergio García que va acabar expulsat, segons Futbol Catalunya, per donar un cop a l'esquena mentre no hi havia la pilota en joc. Veurem quina és la sanció. I per últim també volíem ensenyar aquestes imatges, les de Víctor Valdés aquesta setmana, amb molta intensitat en l'empat de l'Horta davant el Figueres. I el que passa una mica, quan ets qui ets, a vegades els àrbitres et tenen una mica més de ganes. Fixeu-vos també, això sí, les protestes de Valdés força contundents. I què passa? Hem vist la vermella de Sergio García, hem vist una groga també a Verdú, també una groga cap a Víctor Valdés, que marxava també del municipal de Figueres amb, bé, no molt satisfet per l'empat del seu equip. Doncs precisament la declaració de la jornada és avui la de Víctor Valdés. Ell deia que el seu equip havia fet un bon partit, el tècnic del Figueres, Salmerón, deia que no, que l'Horta no havia jugat bé, i també vam voler aprofitar per preguntar-li sobre unes polèmiques declaracions d'aquesta setmana d'un exjugador seu, de Sergi Moreno, i no us perdeu la resposta de Valdés. Bé, un bon partit. Hem plantejat un futbol diferent al que veníem plantejant les jornades anteriors, i un partit on crec que l'Horta ha merescut molt més, però bueno, al final no deixa de ser un pugó a fora de casa, i que hem de fer bo, sobretot a casa, en els partits com a local. Sí. No, respecte a les declaracions de Sergi Moreno. No parlo. Gràcies. Apa, adéu. No va voler entrar en polèmiques. Les declaracions de Sergi Moreno deien, entre altres coses, que s'havia sentit tractat per Valdés com una merda. Sí, senyor. Jordi, gràcies, bona tarda. Vagi bé, bona tarda.